Ripoll acull aquests dies l'exposició itinerant sobre el centenari de la creació de les escoles normals de mestres de Girona, un centenari que s'està commemorant durant aquest curs 2014-2015. Després de l'acte d'inauguració d'aquest centenari a Girona, es va creure convenient desplaçar aquesta exposició al llarg de les comarques gironines. La primera parada de la mostra és a Ripoll, on es pot visitar a l'Arxiu Comarcal del Ripollès fins al 6 de febrer. L'objectiu principal és donar a conèixer d'una manera senzilla i amena, però rigorosa, la trajectòria i l'activitat dels centres d'ensenyament que durant els darrers 100 anys s'han ocupat de la formació dels mestres a la ciutat de Girona i el seu àmbit territorial d'influència. L'exposició passarà per Olot a principis de juny d'aquest any. Tot i que formació inicial de mestres a Girona n'hi ha des de fa 170 anys, no pas de 100 només, s'hi pot veure doncs, des dels plans d'estudis que van revolucionar una mica doncs, el que devia ser ja el que havia de ser la preparació de la formació del mestre, de la formació inicial del mestre, i a partir d'aquell moment, del 14, doncs, tot el que ha passat al nostre país. Aquesta exposició es basa en el que li dona suport i es recolza amb els documents d'arxiu. La majoria d'aquests documents que s'exposen bé amb reproduccions, bé amb originals, que aquí no han pogut venir per manca d'espai, però sí que estan amb un documental addicional que acompanya aquests plafons, doncs són procedents dels arxius de les antigues escoles normals, que quan es va fundar la Universitat de Girona, l'any es va crear, l'any 1991, el 92 també es crea l'arxiu de la universitat i es recopila aquest perquè és el fons més antic dels centres que es van integrar a la Universitat de Girona.